Molt bona tarda. Avui podem dir que, com a cosa o fet inusual, avui el tren ens passa a l'hora. Increïble. Rodalies. Destinació l'Hospitalet de Llobregat. Dia 1. Penós Client. Extremi la precaució. Unitat 447, la 111, que va ser al seu dia la primera a reformar. Salutació del maquinista, com no pot ser d'una altra manera. I ens arrenca cap a Barcelona des de l'estació de Ribes de Freser, a l'últim tren que venia o que ve de la Tour de Carol. I això és tot des de l'estació de Ribes. A reveure!